Els escaldats han estat els anfitrions en la trobada castellera de la Diada Nacional a Caldes. Com ja és tradició, els castellers de Caldes de Montbui han organitzat aquest acte a la vigília de l'11 de setembre i en aquesta ocasió ha estat especial ja que s'emmarca en la celebració dels 20 anys dels escaldats. Per això les coses convidades han estat els seus padrins de naixement, els Tirallongues de Manresa i els Xics de Granollers. Bueno, és una diada que ja portem anys fent-la, la gent del poble se la coneix i bueno, aquí a Caldes no acostumem a tenir tampoc un públic molt, molt gran, però ja hem vist avui a la plaça doncs, que hi ha força gent, a part no fa molta calor i és agraït. Els anfitrions han aconseguit els objectius que es marcaven per aquesta diada. Els castells que volem portar avui a plaça són el 3 de 7, que l'acabem de descarregar. En segona ronda farem el 4 de 7 i a tercera ronda farem el 4 de 6 amb l'agulla, encarat ja cara a un possible 4 de 7 amb l'agulla. Així, els escaldats han fet dos pilars de 4, un 3 de 7, un 4 de 7 i un 4 de 6 amb agulla, així com dos pilars de 4 per començar i per acabar. Els Xics de Granollers han fet dos pilars de 4, un 3 de 7, un 2 de 7, un 4 de 7 i un pilar de 5. Aquest cap de setmana també els Xics han participat a la Diada de Llinars, on han fet un 2 de 8 en folre que ha fet llenya durant la descàrrega. Els Tirallongues de Manresa, per la seva banda, han fet un pilar de 4, un 3 de 6, un 4 de 6 i un 3 de 6 amb agulla, a més d'un pilar de 5.